Hola, molt bona tarda. I avui tenim una furgó d'aquelles que a mi m'encanten, perquè és una furgó molt musical, una furgó molt simfònica, perquè al meu costat m'acompanya el director artístic de la Franz Schubert Filharmonia, en Tomàs Grau. Bona tarda. Bona tarda. Per què som aquí? Bueno, direu, no esteu en un espai molt musical? Doncs sí, perquè aquí on ens veieu tenim mobles i mobles i mobles plens de partitures que entenc que la Franz Schubert ja ha tocat i potser també partitures que tocareu en el futur, no? Aquí hi ha totes les partitures d'aquests 19 anys d'història de l'orquestra i les noves d'aquesta temporada, o sigui que sí. Per què hem vingut avui aquí? Doncs perquè demà dijous la Franz Schubert enceta la temporada simfònica al Teatre Tarragona, que ja sembla, pràcticament sou l'orquestra resident del Teatre Tarragona o de Tarragona Ciutat, i a més obriu amb un repertori, bé, molt xulo i també exigent, com és la cinquena simfonia de Mahler. Sí, l'orquestra té les oficines aquí a Tarragona des de fa molts anys i el teatre és com casa nostra, sí, com una residència, no? I assagem el teatre i estrenem el teatre. I demà dijous, doncs, la cinquena de Mahler, que és tot un repte pels músics, pel director i també, doncs, per què no dir-ho, és primícia mundial, estrena mundial a Tarragona. Mai s'ha sentit aquesta simfonia sencera a Tarragona, no? Per tant, sí que potser hem sentit la de Gieto, que és molt famós, però la sinfonia en si no s'ha sentit mai, per tant, animo a tothom a venir demà dijous a les 8 del vespre al teatre a veure aquest concertàs. Consideres que és un repertori apte per a tots els públics, en el sentit que hi ha orelles més acostumades a sentir música sinfònica, altres que no tanta? Consideres que realment algú que no estigui acostumat serà alguna cosa, una cosa que gaudirà també? Justament Mahler té això, no? que connecta molt bé amb la gent, i és per això que Visconti va escollir l'Adagietto, aquest quart moviment dels cinc moviments que té la sinfonia, com a banda sonora de la seva pel·lícula Mort a Venècia. No? Per tant, és quelcom que ens sona, que tenim en el nostre imaginari, no sabem per què, perquè s'ha utilitzat la seva música en molts diferents moments. No? I també, per què no dir-ho, hi ha gairebé 90 músics a l'escenari. I això també fa que la vibració del so que transmet l'orquestra doncs emocioni molt a la gent, al públic. No? Això t'anava a dir, qui tingui ganes d'escoltar una orquestra sinfònica més gran i més sinfònica que en un repertori de Mahler no el podràs tenir, no? Perquè entenc que també feu altres tipus de repertoris d'altres compositors amb una plantilla d'orquestra un palet més reduïda. Sí, depèn del programa, ens adaptem al que el compositor demana a la partitura. No? En aquest cas, la cinquena de Mahler demana 6 trompes, 4 trompetes, quan, per exemple, la sinfonia de Brahms demanaria 4 trompes i 2 o 3 trompetes. No? Per tant, aquí hi ha uns elements, i també els instruments de vent fusta són més que no pas amb una sinfonia de Beethoven o de Mozart o de Brahms. Per tant, cada compositor demana, i segons el número d'instruments de vent, també dimensiones el nombre d'instruments de corda. Per tant, aquesta sinfonia de Mahler és de les coses més grans que es poden tocar, no? Precisament no parles ara de Brahms, que també és un dels altres programes que teniu preparats per aquesta temporada i que, sense jo ser una superexperta, a mi sempre m'han dit que Brahms també és un repertori molt, molt exigent i difícil de tocar. Sí, Brahms sona fàcil per l'espectador, és molt amable, és molt amè, melodies precioses, però tot l'intríngulis que té dins la partitura perquè soni d'aquesta manera, doncs s'ha de treballar molt. I una cosa que m'interessa molt, parlem de la Franz Schubert, no? Com l'Orquestra Simfònica de Tarragona pràcticament, no sé si també una de les coses importants és que els músics, no?, també són de Tarragona, bueno, igual que el director, no?, que comentava abans, que ets de Barcelona, però portes ja 20 anys establert aquí al camp. A veure, jo crec que una de les coses importants és que l'orquestra és, podríem dir, patrimoni de tota Catalunya. És a dir, va néixer aquí i hi ha molts músics del Camp de Tarragona, les Terres de l'Ebre, moltíssims, però s'ha anat nodrint d'aquell talent català que se'n va estudiar fora, fa un màster a Europa, dos màsters a Europa, i poden tornar a casa gràcies a l'orquestra. Fins i tot l'orquestra està fent que molts músics vinguin a viure a Tarragona, perquè com que l'orquestra està aquí, doncs músics de Girona o de Barcelona o d'altres indrets fins i tot estan venint a viure a la ciutat. Però després l'altra cosa bonica també és que aquest talent l'exportem. Per exemple, aquesta cinquena de Mahler la farem a 6 ciutats catalanes. O l'any passat vam fer una gira amb la novena de Beethoven i vam fer
sis o set novenes de Beethoven per tota la geografia catalana, també. Per tant, no només des de fora cap a dins, sinó també de dins cap a fora. Perquè també, vull dir, toqueu habitualment al Teatre Tarragona, però els mateixos repertoris, doncs, soleu rodar-los al Palau de la Música, no com si fos qualsevol cosa, no? Que a vegades, quan veiem a Tarragona que ens traiem valor a nosaltres mateixos moltes vegades, pensem que el que tenim a la ciutat és poc, però després la Franz Schubert és la mateixa orquestra que va a Vilaseca, que va al Palau de la Música, que toca en auditoris a Madrid, si no m'equivoco, i que també heu tocat a nivell internacional, no? Va anar a Nova York fa poc? Exacte, fa un any just. Quin dia és avui? Avui és 2 d'octubre. 2 d'octubre, doncs la setmana que ve farà un any que vam tocar al Carnegie Hall de Nova York i aquesta temporada anem a Dubai, a l'Òpera de Dubai 2 setmanes i de gira per Europa també. Per tant, com deia, de dins cap en fora també, no? I sí, i els mateixos artistes que, amb els que toquem el Palau de la Música Catalana, els mateixos artistes després venen a Tarragona, no? Per tant, al final, el públic de Tarragona pot veure a casa seva un concert que podria veure a la Filharmonia de París, o a Berlín, o a Londres, o a Barcelona, doncs tenir-lo aquí a Tarragona. I això a vegades ens costa com de ser conscients i de valorar-ho, no? És una cosa que amb la música clàssica sembla que passa sovint. Bé, penso que en aquests anys també l'orquestra s'ha fet un nom aquí a la ciutat i ara la gent ho segueix, ho valora i ho aprecia, no? I així ens ho transmet, o sigui, en aquest sentit. Sempre tenim el teatre ple o gairebé ple, per tant, penso que el públic ens fa molt costat i ens estima molt i nosaltres també ens devem a aquest públic. També no sé si la clau és anar pensant repertoris diferents perquè també el tipus de públic que tingui ganes de venir és diferent, no? Pues ara repertori simfònic amb totes les lletres, però a vegades també ha tocat bandes sonores que potser pues, per gent que no està tan acostumada doncs és la seva manera d'introduir-se en aquest món. Sí, els Estats Units ho tenen molt clar, ells el que diuen són els pops, no? Els populars. Per una banda hi hauria els concerts de bandes sonores de John Williams o de Disney o de sí, o Harry Potter o Star Wars i per l'altra banda també tindríem aquells repertoris tipus el Concierto d'Aranjuez, el Carmina Burana o tipus repertori que encara que no siguis melòman que coneixes bé, no? Això ens permet apropar-nos a un públic que potser no està tan a prop, mai més ben dit, de la música simfònica, però que s'acaba quedant perquè el que veu li agrada, el que escolta li agrada i a més amb una orquestra amb una mitjana d'edat jove, amb una orquestra que transmet molta energia cap al públic, no? No és música simfònica només per les elites ni tampoc per la gent gran, és per tothom, no? I llavors això, doncs el públic ho ha captat molt i doncs anem ampliant aquesta base de públic amb diferents estètiques simfòniques, diguéssim. Són una mica aquests mites al voltant de la música clàssica o de la música simfònica, quan realment després van a un conservatori i sempre està ple de nens i nenes petits i joves que aprenen qualsevol tipus d'instrument, no? Totalment. Jo sóc el primer músic de la meva família. El meu pare és matemàtic, el meu avi era matalasser. Vull dir, molta elit no li veig jo aquí. Però a mi m'agradava la música, em van apuntar música i doncs mira, el primer músic de la família, ara la meva filla toca el cello, el meu fill toca el piano, però si no m'haguessin apuntat a música a mi, no, doncs no estaríem aquí parlant ara. I per tant, la música per tothom i per disfrutar-la, per gaudir-la i també animar tots aquells nens que estudien música perquè al final desenvolupa les dues parts del cervell per igual, no? I s'ha vist aquest any a les proves de les Pau, s'ha vist que tots aquells joves, nois i noies que han tret aquestes notasses amb matrícules i demés, tots estudiaven també al conservatori. Per acabar, és la Franz Schubert Filharmonia també una manera de dir-li a la gent jove que estudia música i que es pensa que a lo millor no té un futur en aquest país, una vegada també, no? El que anàvem dient que ens costa valorar doncs, que també hi ha sortides musicals i per dedicar-se professionalment a la interpretació aquí a Catalunya o a Espanya. I tant, hi ha sortides professionals que no siguin les tradicionals que són les orquestres públiques on no s'obren places o costa molt o es presenta gent de tot el món. Hi ha altres sortides, com el cas de Franz Schubert Filharmonia i altres, on els músics d'aquí ens podem desenvolupar al màxim nivell europeu i mundial des d'aquí. No? I per tant, la sortida professional, en el cas de la música, no hauria de ser l'impediment per dedicar-s'hi.
Doncs ja ho sabeu, si voleu escoltar a la Franz Schubert Filharmonia en aquesta orquestra simfònica de Tarragona, però de tota Catalunya, direm, pues a partir de demà, demà primer concert simfònic de la temporada del Teatre de Tarragona amb aquesta cinquena de Mahler, que bueno, és començar, fer un començament ja por todo lo alto, però després també hi haurà concerts durant la temporada, no? Requiem de Forer, la doble de Brahms, i ens aneu portant repertori diferent perquè anem una mica provant en tot aquest sentit. Exacte, al final la temporada tenia un equilibri en quant als artistes convidats, no? Violinistes, pianistes, cel·listes, també directors convidats, també dones directores convidades i després també doncs, un simfònic coral, un més instrumental, l'altre més vocal, per tal que el públic que no pot o no vol venir a tot doncs, pugui triar aquelles coses que li agraden. I després, per suposat, el melòman que es vol abonar tota la temporada, que tingui diferents estètiques artístiques per complementar aquest viatge que és tota una temporada sencera. I tant, doncs moltíssimes gràcies al Tomàs Grau, el director artístic de la Franz Schubert Filharmonia, i amb vosaltres ens veurem a la propera Furgó. Adeu!